Amb el meu marit sempre havíem dit, quan siguem grans i ja no puguem anar amunt i avall, anirem a una residència. Perquè t'ho fan tot, no tens que preocupar-te de res. Més que d'aixecar-te, mirar les vivències que hi ha, conferències o el que sigui, si t'agrada vas i si no, no vas. Mira, nosaltres a la tarda, després del David, que és un monitor, juguem al bimbo, al dòmino, i ens ho passem molt bé. I ja sabem que el dissabte i el diumenge juguem més hores al dòmino. I és com una continuació de casa. No, el fill em va preguntar què volia fer. I jo li vaig dir, no, una residència. Em va portar a veure diverses, però la que més em va agradar era aquesta.